Aquest dilluns 20 de juny tindrà lloc la tercera de les jornades marítimes organitzades per l'antena del coneixement de la URB de Vandellòs, l'Hospitalet de l'Infant i el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant. Serà sota el títol del Tebre, història d'una excavació, i anirà a càrrec de Gustau Vivar. La tercera conferència anirà sobre un derelicte, és a dir, un vaixell enfonsat, perquè a nosaltres ens agrada parlar de la superfície però també de les profunditats al mar en tots els aspectes. I hi ha un vaixell que es va enfonsar a la Guerra del Francès a les Goles de l'Ebre. I el Gustau Vivar, que és el que vindrà a fer la conferència, és el director dels CASC, que en diuen Centre Arqueològic Subaquàtic de Catalunya. L'acrònim és CASC. I és el director que porta les excavacions aquestes del Delta de l'Ebre i ens vindrà a explicar com va aquesta excavació. I després segurament anirem també a Deltebre a veure l'exposició que hi ha. Així, el tema d'aquestes jornades va sorgir amb motiu de la ja tradicional celebració a l'Hospitalet de l'Infant del Mar Vivent. La idea neix l'any passat, la col·laboració que vol fer el Centre d'Estudis i l'Antena a tot el tema del Mar Vivent, que hi participen moltes entitats del poble, com que nosaltres no hi teníem cabuda a participar a l'espectacle, vam dir, bueno, ja farem alguna cosa diferent al que fan les altres entitats. I l'any passat s'ha iniciat el cicle de les jornades sobre el mar. I enguany continuem amb les jornades marítimes, quatre conferències i una exposició que parlen sobretot de mar, de molts aspectes diferents de mar. La conferència tindrà lloc a la Sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet a 8:15 de la tarda. Del Tebre 1, història d'una excavació a Catalunya.